Em dic Joan Bové Maezzo, tinc 68 anys, vaig néixer el 18 de març del 1955 i el 26 de setembre de l'any 1972 em van detenir després d'una manifestació que es va fer al barri d'Horta demanant la llibertat dels presos polítics. Jo en aquesta manifestació portava una bandera vermella, amb la qual d'alguna manera anava més significat potser que d'altra gent, i a la vegada en plan defensiu gent de l'organització que feia la manifestació van llançar còctels Molotov quan va venir un o diversos jeeps de la policia armada, que se n'hi deia llavors a la Policia Nacional, i un dels jeeps va cremar i es veu que van haver-hi ferits. Això va comportar que la gent que ens van detenir després d'aquesta manifestació, el rebament que ja ens esperàvem, ja sabíem que rebríem un rebament brutal. I així ens va ser. En el meu cas, en seguida em van traslladar a Via Laietana, i a Via Laietana no entro amb totes les tortures que vaig patir. Vaig patir, em van fer el curro inicial, em van hostiar de diferents maneres sense masses criteris, després em van fer la cigonya ja en plan una mica més especialitzat, i després recordo també que és el que ve al cas per el qual estic parlant jo avui. Recordo l'escena de que em fan de posar, després d'hores ja d'hòsties, crec que la cigonya van abans, no ho recordo exacte perquè fa més de 50 anys, hi ha un moment determinat que em fan posar de genolls i braços en creu, i darrere meu se'n posa un o diversos, jo crec que diversos, crec que el que preguntava no era el que m'hostiava, però la qüestió és que llavors un d'ells se'n posa darrere amb una tovallola mullada i com el que juga al tennis em anava volejant l'esquena i els glutis. L'esquena fa molt de mal, però els glutis fa un mal brutal, brutal. Aquest home el puc identificar perquè la meva àvia m'ensenya, la iaia Tresina m'ensenya la foto diari just quan feia un any que m'havien detingut, 26 de setembre del 72 em van detenir a mi, i 26 de setembre del 73 vaig veure la nota al diari de que havia hagut un creuament de trets amb un portal d'una casa del carrer Girona, crec recordar, amb què havia estat involucrat Puig Antic i altres membres del MIL i policies, i que amb el creuament de trets, que ni de bon tros està demostrat que hagués sigut el Puig Antic, va morir un policia que en aquest cas és el policia que vaig reconèixer quan la meva àvia em va ensenyar la fotografia, que és aquest policia que es diu Francisco Anguas Barragán. Bé, llavors aquest home, clar, això va quedar així, però que és el que em va, que és el que he explicat abans, que m'havia estat volejant, diguéssim, amb una tovallola mullada per no deixar empremtes a la meva esquena. Tenint en compte, a més, que jo era un nen de 17 anys en aquella època. Bé, van anar passant els anys i el 2006 em vaig trobar una campanya de blanqueig arrel de l'estrena de la pel·lícula de Salvador sobre els fets que Manuel Guerra va fer sobre Puig Antic. Em trobo un intel·lectual de Barcelona que va escriure en un diari important, en el diari El País, i va escriure que, bueno, que hi coneixia amb aquest home, amb el Francisco Anguas Barragán, i que li agradava el cine francès, i que, bueno, que era una persona molt, molt, molt lluny de la imatge que puguem tenir dels fets. Bé, arrel d'allò jo vaig escriure una carta al director del País, que me la van publicar molt ben publicada, com a carta principal del dia, en el qual explicava, bueno, quina classe de personatge era aquest, perquè clar, evidentment, ja que sent jove, aquest home, si era de la brigada política social, una de les seves coses que tenia que fer era infiltrar-se, i per tant podria ser que anés a cinefòrums i digués que li agradava la Nouvelle Vague, o que li agradava Truffaut, o que li agradava Godard. Bé, això no semblava que havia quedat ja demostrat així, però ara, arrel de les celebracions de Puig Antic, torno a veure que es torna a parlar del jove policia. Evidentment ell tenia 23 anys, recordo que jo en tenia 17, i a més no cal oblidar
que les pràctiques de tortura que feia la comissaria a Via Laietana, i suposo que la resta de centres, els que feien la feina bruta eren els joves. Per tant, els inspectors veterans difícilment t'hostiaven, perquè sabien que els que et poden fer molt més mal són els joves.